Nosaltres som una organització, microorganització, que vam néixer precisament el 93 localment. Nosaltres representem una organització local feta al sud, creada al sud, desenvolupada al sud, amb ideals i amb personal i amb activitats al sud. Barcelona donem recolzament, proximitat, apoyo i assessoria tècnica, però ASAR, que vol dir acolliment en marathi, és una ONG totalment local. La meva veu és d'una associació 100%, una ONG 100% índia, i que treballa curiosament a Mumbai, en una àrea que es diu Thane. I Thane, per fer-nos una idea, dintre del Mumbai mega, 20 milions de persones quasi, doncs és un districte que li diuen que té uns 5 milions de persones vivint. I allà va néixer l'associació i precisament està treballant des de l'any 93 en plan, com amb un front a primera línia i amb una organització de dimensions reduïdes, però de proximitat a les estacions de ferrocarril d'aquest districte de Thane, precisament amb els Street Children. No? Els Street Children és el nom dels nens del street, no? Perquè aquí parlem un llenguatge molt global, no? Però una de les manifestacions més doloroses d'aquesta globalització, entre cometes, és la misèria i la pobresa infantil als streets, no? Als carrers, o sigui, a les ciutats, no? A les megalòpolis desenvolupades, meravelloses, que tenien que significar, pues, un procés de modernització important, han significat, pues, un fenomen relativament nou, però bastant desbocat amb els dels aspectes que estem parlant aquí en relació als infants, que són infants del carrer, explotats sexualment, explotats laboralment, etc. Que estem en aquest tinglado. La mercantilització de la història, pues, al nord, pues, potser s'ha parlat molt de les faveles i s'ha parlat molt, i es parla, no?, de la manifestació de la pobresa infantil en l'àmbit rural, però el drama dels nens de la ciutat, pues, afortunadament, en aquesta pel·lícula, doncs, jo crec que ha ajudat molt, si més no, a donar una visió que no deixa de ser antagònica o contradictòria entre els grans gratacels de Mumbai i la misèria real, absolutament, i molt ben treta, sota el nostre punt de vista, i que es pot llegir entre línies i no tant entre línies a veure aquesta pel·lícula. No? És la contradicció entre desenvolupament, és el que vivim en aquest món, no?, entre desenvolupament i misèria urbana. Estava pensant que jo vaig veure la pel·lícula i vaig fer impactar la sensació que era la meva vida, i veient la pel·lícula la sensació que les proporcions del problema són exorbitants, que és quasi impossible resoldre els problemes que plantegen aquests representants de gent. Vosaltres que hi treballeu, i per aquest cop en els llocs i en els projectes, teniu aquesta mateixa sensació de lluitar contra un mur? No, jo, a veure, la sensació no la tenim perquè, a veure, l'empeny i la il·lusió és molt gran, no? I, a més, crec que els resultats són molt grans, perquè els últims 15 anys aquestes grans ciutats, jo només, desgraciadament, puc parlar de Mumbai, però hi ha moltes altres, no? Delhi mateix és un exemple, no? Hi ha altres moltes de l'Índia, hi ha molts països, però parlant del continent asiàtic i de concret de l'Índia, a veure, el treball és ingent, els resultats són també ingents, i és molt important veure que les pròpies societats i el teixit social local, no el nord, sinó el sud, ells estan molt involucrats amb la cooperació, amb el treball i amb la lluita per solucionar aquests problemes. No? El que passa és que la magnitud i el desajust i el creixement d'aquests problemes és monumental, no? I si es viu allà, doncs realment, si no ho vius en continuïtat, que tinguis una experiència de viure-ho i conviure-ho, doncs dona la impressió de ser juez, no? De ser irreversible i de ser un problema sense fons. Que ho és, però també la lluita i els resultats també es posen de manifest.